Sempre m'acaba liant el Juanjo. El Juanjo i jo només ens coneixem des que teníem 8 anys i sempre m'acaba liant, però bueno, la veritat és que m'ha liat amb una cosa que m'ha agradat molt de fer, que és la samarreta per la selecció catalana de futbol, que s'ho mereix, perquè aquesta selecció té que arribar al Mundial, independentment. Bueno, hem fet una samarreta, la veritat és que molt senzilla, inspirada amb la senyera catalana, amb els colors de Catalunya. El color blau és el Mediterrani, perquè és el que toca a Catalunya des de fora. I esperem que amb aquesta samarreta es guanyin molts partits internacionals. Jo haig d'agrair a Custo que hagi tingut aquest extraordinari esforç de poder-nos regalar que aquest és un regal històric, perquè Catalunya tindrà una samarreta dissenyada pel millor dissenyador del món. Li agraeixo que se la regali a la nostra candidatura perquè això demostra la confiança que ell té en tots nosaltres, l'amistat està per sobre de tot, ell i jo serem amics tota la vida i espero i desitjo que aquesta samarreta pugui ser la que Catalunya marqui en un Mundial de futbol. Jo vull afegir alguna cosa més, o sigui, a qui li agradi el futbol i vulgui apostar per la selecció catalana té que votar el Juanjo Isern perquè realment és el defensor del futbol català.